campeonato lo que fem és descarbar en la tradició. No seria possible sense figures com el Botifarra, com Miquel Gil, Eliseo Parra, Manolo Miralles o Vicent Torrent, que no és prou que han escarbat en la tradició. La gent gran que ja no està així, ja no mos ho pot contar ella directament. A ells sí que els ho han contat, ells ho han gravat i ells han fet que nosaltres puguem arribar a això i actualitzar-ho com ells ja ho havien fet. Ells ja ho han actualitzat, ells ja ho han traslladat de context, diríem, no? I bueno, nosaltres pues, estem seguint pel mateix camí, intentant-ho i aprenent d'ells i sempre respectant sobretot la tradició i intentant mantenir un poc la puresa d'ella. De